Per presentar la proposta, d'alguna manera ho faig en nom d'una petitíssima organització que es diu CASAL, Centre Autogestionari de Solidaritat en l'Àrea Llatina, i la solidaritat, i entro ja en la presentació, la volem tractar d'igual a igual. És a dir, una de les coses que vam notar i que massa sovint les relacions internacionals, quan es fan accions de solidaritat, n'hi ha un que normalment sol ser el del nord, que dona, i n'hi ha un que normalment sol ser el del sud, es posa així i rep. Això tantes vegades fem aquestes dues accions que al final el del nord acaba creant geperut i deformat així, i el del sud acaba geperut i deformat així. Això ens va portar, juntament, jo penso que també ens va ajudar el fet que ens creiem que les subvencions de les administracions públiques vindrien com manar tocant amb una vareta o una roca fàcilment, no en venia cap, i això ens va portar a la necessitat de fer una solidaritat d'igual a igual, en el sentit de que tan fotuts estan els del nord com els del sud. I quan dic tant, ho dic per dir-ho d'alguna manera, perquè hi havia moments i situacions en què creiem que estàvem més fotuts nosaltres que no pas ells, encara que féssim accions solidàries. Ja portem més de 20 anys practicant-la i fent-la. Arribem a la conclusió que el fonamental és l'intercanvi d'experiències, coneixements i persones i sentiments. Pretenem amb tot això no reproduir el mateix model que volem combatre, és a dir, si volem canviar el sistema i volem canviar el model de relacions dominants, de superioritat, de relacions jeràrquiques, i volem muntar relacions d'igualtat, és necessari partir, i en les nostres accions solidàries sigui d'aquesta manera un pas transformador. A la pràctica, i la meva experiència personal durant tots els anys, ha estat en què el sentiment d'igualtat fa que el resultat final tothom cregui que és el que més s'ha beneficiat de l'acció. És a dir, jo amb totes les accions que he participat, al final, tenint aquest sentiment profund d'igualtat, he tingut la sensació que el que més havia rebut d'aquella acció era jo. Com a mínim hem aconseguit establir amb tota la gent que hem anat coneixent a través de tots aquests anys unes relacions de profunda amistat i d'igualtat. I aquestes coses jo entenc que són importants i transcendents en totes les nostres relacions. I una de les sorpreses que jo vaig tenir va ser trobar-me amb l'article primer de la Declaració Universal dels Drets Humans, que abans ja s'hem escapat en una de les reunions. És a dir, no solament diu que tots neixem lliures i iguals, no solament amb dignitat i amb drets, sinó que a més l'article diu que dotats com estem de consciència i raó hem d'establir relacions de fraternitat. Bé, doncs si això ens mana l'article 1 de la Declaració dels Drets Humans, jo no he vist mai cap llei, n'he vist moltes lleis a la meva vida professional, que surtin aquests principis desenvolupats. I nosaltres entenem que el fet de practicar la solidaritat amb aquest nivell també donem compliment a aquest apartat últim i donem contingut de la fraternitat o l'amistat dintre les relacions.